Hola, soc la Laia de la llibreria Laia i us volia parlar d'algunes novetats per passar millor el confinament. Primer de tot, Atrapa la llebre, de la Lana Vastachix, publicat per Edicions del Periscopi, que explica la història de la Sara, una noia que viu a Dublín i rep la trucada de la seva amiga de la infantesa, qui fa molt que no veu, que li demana que vagi a Bòsnia, el seu país d'origen, per trobar el seu germà que havia desaparegut durant la guerra. És la història d'una amistat complicada i una mica tòxica, molt marcada pel conflicte bèl·lic que van viure. Després, Crònica d'un silencio, de la Lídia Chukovskaya, publicat per Errata Naturae, que narra el judici que va patir l'autora per part de la Unió d'Escriptors, que era qui decidia què es publicava i què no a la URSS, i que va prohibir la seva obra. És un llibre dur, però que val la pena perquè ens parla d'una autora oblidada i silenciada, no només per les autoritats, sinó també per part dels seus companys de professió, però que lluita per la literatura, la llibertat d'expressió i la memòria històrica. I per últim, Bajo Tierra, del Robert Macfarlane, publicat per Literatura Random House i en català per Angle Editorial. I és la història del subsol. L'autor ens porta a través del temps i de l'espai per diferents llocs sota terra i ens explica diferents perspectives històriques, antropològiques, des de la biologia o la geologia, diferents aspectes, des d'enterraments en coves fins a la història de les catacombes de París o els laboratoris que hi ha a metres i metres de profunditat. És un llibre en el que prens moltes coses, està molt ben escrit i et meravelles de les coses sorprenents que hi ha al món. Doncs espero que passeu el millor possible aquests dies i bona lectura.